La gran manifestació contra el pla hidrològic de la Conca de l'Ebre es farà diumenge 30 de març a Deltebre. Des de la Plataforma en Defensa de l'Ebre apunten que es tracta de la primera mobilització social de la nova etapa. La manifestació la convoca la Plataforma en Defensa de l'Ebre i el lema serà un Ebre sense cabal és la mort del delta. Que es visualitzi d'una manera massiva l'oposició i que sigui un toc d'atenció al govern central de que en aquest conflicte nosaltres no deixarem perdre el delta. Hem convocat una manifestació per el dia 30 de març al delta, com vam dir, i la manifestació sortirà a les 12 de migdia de Sant Jaume, cruzarem el pont, el passador, i acabarem a l'Ajuntament de Deltebre. Serà la primera manifestació ebrenca d'esta nova etapa. Tomàs també assenyala que la manifestació no és comparable amb cap d'anterior. No l'equipararíem a res. El que surti sortirà i en el que surti seguirem caminant, però estem convençuts que hi haurà una forta resposta ebrenca.